Avui ens centrem en el kèfir d'aigua. El kèfir d'aigua m'heu preguntat moltes coses perquè no us queda clar què és. El kèfir d'aigua són uns nòduls, que és una simbiosi entre llevats i bacteris. És com una espècie de kombucha però en granulat. No són els mateixos microorganismes els que treballen amb kombucha que amb el kèfir, però són similars. Llavors, si no tenim aquests nòduls no podem fer el kèfir d'aigua, ja que és això el que ens generarà la beguda probiòtica. Llavors, jo aquí tinc un que el vaig fer ahir, encara no està, perquè jo li poso unes prunes, i quan veig que suren, llavors és que ja està a punt. A aquest li falta unes hores, però el colaré igualment perquè veieu com funciona el procés. I quan ho tingui colat us ensenyaré com són aquests nòduls perquè els veieu. Després us explicaré tot el que hi ha aquí darrere la pissarra, que és interessant. Llavors, el que fem és colar això cap a aquesta ampolla. Jo us recomano que feu servir ampolles d'aquest tipus, que són tipus gasosa, perquè això si la voleu gasosa, si voleu que sigui una beguda gasificada. Ara us explicaré el procés. Llavors, amb un colador, jo perquè tinc aquest de plàstic, però si és d'acer inoxidable tampoc no passa res. I buidem aquesta aigua que ja porta 24 hores fermentant, o sigui que ja comença a tenir els seus microorganismes. Espereu que li caçaré les prunes, les trec, només li poso 3 prunes i el tros de llimona. Tot això fora, ho aparto. Les prunes, si us les voleu menjar, es pot menjar, Han perdut la dolçor, no estan tan dolces, però... Mireu. Els nòduls són... Així tinc el platet a sota. Són com una mica gelatinosos. Aquests tenen un color, si els veieu moltes vegades són d'un color blanc, transparent. Els meus són d'aquest color perquè els poso amb sucre morè, sucre integral. I llavors, per això agafen aquesta tonalitat tan marronosa. Però els nòduls estan bé, es veuen sans, van creixent, es van multiplicant. Això, a mesura que els aneu alimentant, es van fent més. Llavors, per això, el tema és que acabareu repartint o bé assecant o bé conservant perquè s'aniran fent cada vegada més. Només necessitem una petita quantitat. Llavors, jo ara això ja ho tinc aquí colant-se i el que faré és posar-li l'aliment en aquest kèfir. Llavors, per alimentar-lo hem de posar aigua. Jo faig tandes d'uns 900 mil·lilitres aproximadament, 1 litre o així, depenent la capacitat que tingueu del pot i la quantitat que beveu. Jo és que he fet tots els dies, durant els àpats, en comptes d'aigua, prefereixo beure kèfir, si no, a mig matí o a mitja tarda. Si esteu fent dejuni intermitent, podeu beure kèfir que no us trencarà el dejuni. O sigui que... Llavors el que faig és posar-hi 3 cullerades de sucre. El sucre és l'aliment del kèfir, dels nòduls. Ells s'alimenten del sucre. Tipus de sucre. Jo faig servir l'integral, perquè més refinat no m'agrada. Però quan més simple, més senzill, millor. No us compliqueu en comprar ni melasses, ni xarops, ni sucres molt costosos, perquè els bacteris i els llevats el que els agrada és el sucre el més simple possible. O sigui que o sucre blanc o sucre integral, si us agrada més. Llavors es tracta de dissoldre bé aquest sucre. Ja veureu que és tan senzill com preparar-se un colacao. Una altra cosa ja és la segona fermentació, que també ara us ho explicaré. Llavors, jo ja tinc l'altre pot net
per fer la següent tanda. Anem desfent, que quedi ben dissolt. Normalment el kefir triga la primera fermentació unes 24-48 hores. Jo tinc els meus trucos per veure quin és el punt que més m'agrada. Quan més el deixeu, més àcid es tornarà i menys sucres li queden. Penseu que tot aquest sucre que li posem a nosaltres no ens quedarà res. Quan el bevem ja gairebé no tindrà, perquè això s'ho hauran consumit les bacteris dels llevats. Llavors, ja el tenim dissolt, el poso en aquest pot, ja tenim l'aigua ensucrada i ara li aboquem els nòduls que hem colat de l'anterior, tal qual. S'aniran al fons, tots tranquil·lets. Llavors a mi m'agrada posar-li, tot i que no és indispensable, amb això ja el podríem començar a fer, però a mi m'agrada posar-li unes 3 prunes, que això sí, la fruita deshidratada, sisplau, renteu-la una miqueta abans de fer-la servir perquè porten olis per evitar que s'enganxin molt unes a les altres amb els sucres, i llavors l'ideal és que la renteu una mica, les passeu una mica per l'aigua. Aquestes prunes i un tros de llimona. La llimona sura, però les prunes se'n van al fons. El meu indicador de que el kefir ja està a punt al meu gust és que les prunes llavors flotaran. De vegada flotin, colo i faig tot el procés. Ara li poso un tovalló, un drap net i una goma perquè no hi vagin els insectes. I això demà passat en teoria ja estarà. Jo el poso en una estanteria aquí tranquil·let i tal. Això és la kombucha, és un altre tipus, no la veieu, però és un altre tipus de veus, hi ha una cel·lulosa que sura, doncs és una cosa similar a la del kefir, tot i que són un pelet diferents, però són cosins germans. Ara, què fem amb aquest kefir? Aquest kefir el tapem i el deixem fermentar 24 hores més, o li posem sabor, perquè ara no té cap tipus de gust, una miqueta de la llimona i de les prunes, però és un gust molt, molt subtil. Llavors, què li podeu posar? Li podeu posar herbes aromàtiques, li podeu posar flors, li podeu posar fruita, trossos de fruita. Normalment és un terç, uns 2 dits o així, del que vulgueu de l'ampolla. Llavors, a mi m'agrada molt posar-li flors d'hibisco, o sigui, el que és la flor de Jamaica. Està dissecada, la puc comprar a granel aquí a prop, i llavors la hi poso aquí dins, que és el que fa aquest color vermell. És molt rica en vitamina C, la flor d'hibisco. Li poso aquí. Ja us explicaré curiositats del kefir. Quines propietats té i tot això. No fa falta posar-hi molt. Ja està. Tapem i llavors ho deixem fermentar, jo ho deixo fermentar allà al costat. Els bacteris i llevats, al menjar sucre, al consumir-se el sucre que li hem posat, generen CO2. Aquell kefir que hem fet el podríem tapar amb una tapa i deixar que no hi entrés l'aire. A mi m'agrada deixar-lo així perquè així no es genera tant d'alcohol. Penseu que al tenir llevats, els llevats i el sucre fan alcohol. Llavors què passa? Que té una petita quantitat, entre un 0,2 i 1 grau pot tenir d'alcohol aquesta beguda, depenent també del temps que el deixem fermentar. Quan més temps, més alcohol. Per tant, els nens i les embarassades, si consumiu el kefir molt jove, o sigui amb poca fermentació, és l'ideal perquè el pugueu beure sense problemes. Quanta més fermentació, llavors ja, cuidado amb això. Llavors, si tapem hermèticament, perquè de fet la beguda ja té els seus microorganismes, ja és probiòtica de per si. El fet de que la carbonatem és perquè sigui més agradable de prendre. Llavors, si la tapem hermèticament,
aquest CO2 que es va generant es queda aquí dins de l'aigua, així a dins, vull dir que no surt, i llavors és quan tenim aquesta beguda carbonatada. Si no la volguéssim amb gas, deixar-la fermentar tapadeta així amb un drap, així 24 hores més, ja n'hi hauria prou. Però el tema és per fer-li que sigui amb una beguda amb gas. Llavors, aquesta és una segona fermentació que s'ha de tenir 24 hores. En 24 hores ja la podem posar a la nevera i llavors l'anem bevent conforme ens va venint el gust. Jo ara us ensenyo què vaig fer. Aquesta és la mà, veus? Les flors d'hibiscus deixen aquest color en el kèfir. Aquest li vaig posar trossos de mango fresc. Ahir vaig fer un que li he posat magrana, aprofitant que és temps de magrana. I aquest que li he posat nabius. Que he quedat així posadet. Llavors, anem a veure com queden. El tema gas. És una beguda viva, és una beguda que genera gas, hi ha vegades que genera menys, llavors hem d'anar en compte en obrir-les. Perquè pot ser que fem... Veus? S'ha sentit. Veus? Aquesta té... El gas jo ja el tinc més o menys controlat. No és excessivament gasosa, perquè a mi ara a l'hivern, quan no és tan estiu, no em ve de gust tampoc tan gasosa. I a mi aquest puntet així ja m'agrada. Possiblement el de mango, també l'espai que queda aquí influeix, que no sigui tan carbonatada. Aquesta en té més. Aquest gas és natural. És un gas que no infla la panxa, veus? Aquest ja fa més espuma. No infla la panxa, no ens deixa com les begudes d'aquestes comercials que tenen gas incorporat. O sigui, és una bona alternativa pels crius. Aquesta no està tan nevera. Té aquest gas, però mira, veus, ja surten quan obres ja de seguida les bombolles fan que... I ara obrim la dels nabius. Que també... Aneu provant. El bo d'això és que hi ha moltes possibilitats, perquè clar, li podeu posar tot el que us agradi. Ara que hi ha temporada també es pot posar gingebre, es pot posar pera, poma, figues, també li he posat tot el que sigui, aromàtiques també, si voleu posar-hi farigola, jo li he posat a vegades una mica de farigola o de bueno, el que us ocorreixi, que us vingui de gust. Pot ser més aromàtica o menys, o si no, no li poseu res i la deixeu fermentar així tal qual. Així que no sé què us ha semblat. Llavors, quines propietats té? És una beguda que és desintoxicant. Té molts antioxidants. Al ser una beguda probiòtica que té bacteris vius, tot el tema de digestions ens el millorarà. Sigui diarrees, sigui estrenyiment, sigui gasos. El que fem és incorporar bactèries en la nostra microbiota, perquè amb l'estil de vida que portem i els nostres hàbits l'anem perdent, i anem perdent aquesta diversitat. Per això avui us portava el kèfir. El kèfir és per donar-li una miqueta de conjunt i no menjar sempre el mateix tipus de probiòtic. Quanta més varietat de microorganismes mengem, molta més varietat tindrem a la nostra microbiota i molt millor ens anirà. Llavors no hi haurà desequilibris. Jo us he posat aquí la lletra, ojo, perquè és que no em funciona això de... Clar, jo quan faig els directes la pantalla se'm queda girada, llavors la tinc al revés. I llavors he tingut que escriure-ho tot. I no sabeu lo difícil que és escriure al revés. Però bueno, si no ara us ho posaré també a sota de la descripció del vídeo, tot el tema aquest. Aquests són els bacteris, les famílies de bacteris, els gèneres de bacteris que normalment trobem en el kèfir d'aigua. I aquests són els llevats. Ja veieu que és una gran varietat. Tenim des de l'acetobacter, el bifidobacterium, el lactobacillus, bueno, tota una sèrie de llevats i bacteris que tot això ens repoblarà el nostre intestí. No li diem flora intestinal perquè no són plantes, però perquè m'entengueu és més o menys el mateix, la microbiota que
que li diuen la flora intestinal. Llavors, és que jo no tinc nòduls de kèfir. Sí, clar, perquè necessitem, per fer aquesta beguda necessitem els nòduls. Normalment hi ha una pràctica que es fa molt habitualment amb els kèfirs, tant el de llet com el d'aigua, que és que algú te'ls dongui. Sempre que hi ha algú que té excedent i doncs comparteix o te'n dona o si en saps, no? El que passa que és difícil. És difícil tenir al voltant, potser a vegades, algú que te'n pugui donar. Jo moltes vegades he entrat a Google, si poseu Club del Kèfir, que és una web de biosfera.cat, allà hi ha una sèrie d'anuncis. Si veieu a la pàgina només us sortiran 3 anuncis de gent que necessita o que dona, perquè hi ha de les dues bandes, i un butlletí d'inscripció. Us inscriviu i poseu l'anunci, perquè llavors accediu a tota la base de dades dels anuncis que s'han fet últimament. Llavors, truc, que jo tinc a vegades que no em quadren a la meva zona o no veig ningú de la meva zona. Doncs si veig d'algú de la meva zona que en algun moment ha demanat, segurament si n'ha anat fent, aquesta persona en tingui per donar-me a mi o em digui, d'aquí 15 dies en tindré. Llavors, a contacte, sempre poseu el correu electrònic, perquè ja ho veureu que ells també ho posen, contacteu amb aquestes persones. Sempre hi ha algú al voltant que us en pot donar. I si no trobéssiu, també es poden comprar. Hi ha una mosqueta. Si no trobéssiu, es poden comprar. Si volguéssiu comprar-ne perquè dieu, no, és que on estic jo no hi ha manera, estic molt allunyada de qualsevol centre urbà o tal, que sempre és més fàcil, m'escriviu per privat i jo us donaré llocs on podeu comprar-ne, que jo no rebo publicitat de ningú i jo no faig tampoc. O sigui que jo per privat us puc donar consell d'on podeu comprar. I bé, sobretot això, la diversificació de microorganismes és molt important. També penseu que reforça el sistema immunitari pel tema del lactobacillus i del bifidobacterium. O sigui, té molts beneficis pel nostre cos, sobretot això, la diversitat. Penseu que, per exemple, la gent que té candidíasi és perquè hi ha un increment desmesurat de la càndida, que de fet la tenim de manera natural dintre de l'intestí, però quan es desborda és quan causa els problemes. Llavors sempre ha d'haver-hi un equilibri de microorganismes. I la millor manera és consumir-ne amb varietat per així repoblar les que anem perdent pels nostres mals hàbits. I en principi ja està, no sé si... Ja t'ho dic, Maria José, si m'escrius pel privat et dic on es pot comprar, sense problemes. Vale. I no sé si teniu alguna pregunta. Si teniu alguna pregunta me la deixeu aquí i us les contesto, si no me la feu pels comentaris i també us les puc contestar si és que ho veieu això en diferit, perquè no tothom ho pot veure en directe. I en principi ja està, és tot, ja veieu que, ara perquè us ho he estat explicant, però de fet és posar-hi aigua, sucre, barrejar-ho, posar-hi els nòduls i ja està, és que és un pim-pam, super senzill. La beguda una vegada feta, quan dura a la nevera? A veure, és que te la veuràs està tan bona que te la veuràs de seguida, com a molt, posa-hi 2 o 3 dies. No crec que et duri, no et durarà tant perquè te l'hauràs begut abans, segur. I més si te la fas amb coses que a tu t'agraden, amb les fruites que d'allò. Doncs quants dies dius que està? Mira, la primera fermentació, el que és el pot aquest que hem fet al principi, són 24-48 hores. Jo espero que amb el que és les prunes surin, es quedin flotant. Llavors m'indica que això ja està. I llavors ho passo a l'ampolla. I a l'ampolla la saboritzo amb el que em vingui de gust i la deixo 24 hores, sempre tot això fora de la nevera, i després a la nevera ja ho podré consumir fresquet. Penseu que amb el fred també pugui trigar una miqueta més en fermentar. Ja sabeu que els bacteris el que els agrada és l'escalforeta. I llavors, si l'ambient és molt fred a casa, trigarà potser unes miquetes més. Vosaltres ja veureu. I, de fet, des del primer dia ja començarà a tenir propietats, o sigui que... Però és això, 24-48 hores, depenent de la calor que faci on estigueu vosaltres,
i després en ampolla 24 hores més. I ja està. Vale? Vinga, doncs animeu-vos i ja anem veient-nos per aquí. Vinga, la setmana que ve amb alguna altra coseta. Una abraçada i moltes gràcies per venir. Adeu. Adeu, adeu. Moltes gràcies a vosaltres. Espero que us hagi agradat. Intento fer coses faciletes. I bones. Adeu. Pengem. Vinga, fins dijous que ve. Una abraçada.